No res, que no puc dormir, saps? Què podríem dir-li? Perquè així al costat viu un home major, jubilat ja de fa 74 anys. Que aquest home, pues Matusalén, al seu costat, no és ningú. No és ningú. Algun dia vindrà el nostre senyor i se l'emportarà. I aquest home que es tira des de les 11 de la nit hasta les 4 del matí en pel·lícules de vaqueros. Vinga el tir ahí dins i ben fort. No dona més la tele està ahí ja que jo no puc més, no tinc més volumen. Perquè si en tinguera més, això m'ho ficaria. Tat que ho ficaries! Bueno, què va sentir si no sent una merda? Res d'ell. Ahí no queden... No sé quants indios hauran matat ja en totes les pel·lícules que porta aquest home vistes. No queden indios, no queden cavalls, ni cavalleria, ni escopetes, ni res. Però bueno, ell seguís ahí. A les 4 del matí, por obra de nuestro Señor, pues se dona compte i la apaga. O a lo millor se cansa la tele a soles i s'apaga ella. Diu, bueno, este home ja s'ha dormit fa 4 hores, jo m'apague ja. I la tele s'apaga, perquè li dona, perquè ja està cansat. I entonces què comences a sentir? Els ronquits. Els ronquits, senc! I això, home, que ronca, que país que se vaig a caure tot l'edifici, redell. Pega unes roncaes, jo a vegades, que fa així, que fa... I faig, home, per fi s'ha obert del cel, ha baixat ja l'Espíritu Santo i se l'han portat, cap a dalt. Ha faltat ja per fi, després de Matusalén. I ja quan jo ja vaig a pegar-ho ja... I torna, com si tornara a ressuscitar, com el nostre senyor, hasta 3 minuts, que pensava ja que s'havia parat i ja ha tornat. Al tercer dia no, als 3 minuts torna ell. I això, home, que no veu mai l'escaló de l'entrar, que ha caigut ahir llargastès, per una vegada cada 3 setmanes cau en el mateix escaló que ja va n'hi ha un. Dius, jo és que n'hi ha entre l'escaló? No, n'hi ha un i ell el coneix bé. A que sí, Manuel? Tu coneixes perfectament aquest escaló. Coneix perfectament perquè ell el veu de prop. Se'l menja sempre, cau de tos o llargastès i el veu en primera persona, aquest escaló. Ja res d'ell. El tens ahir l'escaló, no el veus que a les 2 setmanes vas a caure una altra vegada d'ell? I després, a les 6:30, ell s'alça. Se posa Manolo Escobar a tota castanya i se'n va per Caragols. Però Manolo Escobar se queda així. Ell se'n va per Caragols, Manolo Escobar se queda així, sonant a tota pastilla.